Dels 173 centres públics consultats per l'ESTEI, un 80% tenen el dia d'avui ràtios elevades superiors als 22 alumnes per aula a educació infantil i gairebé la meitat d'aquests tenen classes d'entre 25 i 30 nins i nines. Zones com Puigden Vall, Sant Agustí, Sant Carles, Eivissa o Alcúdia, Felanitx, Marratxí o Inca a Mallorca són les més problemàtiques. Aquí són set zones on trobam que les aules d'infantil estan excessivament massificades. És a dir, parlam de 29, 28, 29, 30, fins i tot 31 o 32 alumnes dins una aula de quart d'educació infantil, 5è i 6è d'educació infantil. El compromís adquirit amb la Conselleria d'Educació a finals del passat mes de setembre és que el curs 2017-2018 la ràtio infantil se situï de manera progressiva en els 20 alumnes per classe, la mateixa que a l'educació primària, un acord que ara per ara, en el cas dels 6 cursos de primària, estarien incomplint el 69% dels centres. Situacions que provoquen un empitjorament dels resultats acadèmics. En aquest sentit, l'anuari de l'educació d'enguany, elaborat per la Fundació Guillem Cifra de Colònia i la UIB, situa les Illes com una de les comunitats amb un percentatge d'alumnes repetidors més alt de tot Espanya. 7 de cada 100 alumnes de segon de primària repeteix curs i a 15 anys només un 56% estudia el curs que li correspon per edat. Com és que a Balears donem a la repetició un valor com a eina pedagògica ineficaç, ja ho dic d'entrada, que no dona cap resultat, és una eina que és además ineficaç i que fa que l'alumnat, a mesura que va repetint, quan més repeteix, pitjor resultat té. Quant a les ajudes de menjador per aquest curs, la FAPA denuncia que encara no s'han convocat, tot i que la convocatòria d'ajudes ja s'havia anunciat per a novembre. La Federació d'Associacions de Pares d'Alumnes demana celeritat a la Conselleria.